Doncs això que sentiu de fons segur que us fa pensar en dansaires, segur que sí. Per què? Doncs perquè justament avui estem d'aniversari. Per què? Perquè tenim aquí, als estudis de Ràdio Sant Feliu, a tres membres de l'Esbart de Sant Feliu, la Clàudia Chacó, l'Anna Rovira i el Jaume Vilar. Bon dia a tots tres i benvinguts al programa. Bon dia. I moltes gràcies. Ui. Compenetrats, no? Tots a una. Es nota que heu d'anar compassats i... Molt bé, molt bé. Dic que estem de celebració perquè són 75 anys els que compleix l'Esbart de Sant Feliu. Mare meva, 75 anys. Però on éreu vosaltres fa 75 anys? Ni concebuts, bàsicament. Ni concebuts, ni, no. ni pensaments. Ni en projecte. Però bueno, aquí estem, celebrant-los. Doncs una de les primeres coses que a mi em sorprèn, com una entitat amb tants anys d'història té al capdavant, no? Doncs gent tan jove. Expliquem una miqueta com surt aquestes ganes, no? Aquestes ganes de participar en una entitat amb una història tan intensa al darrere, ni més ni menys que 75 anys. Com que són una mica tímids, jo els aniré... Anna, per exemple. Molt bé, sí, en el meu cas... perdó. En el meu cas, vaig estar des de petita, des dels 5 anys, perquè la meva mare, els meus tiets ballaven, i el típic que dius, van fer un estrac solar, veien que m'agradava molt ballar a casa, i em van apuntar aquí. Jo pensava que anava a fer baile moderno, i vaig veure que era els ballets de l'Esbart, com deien llavors, no? Però com i... han d'entendre la moto, no? Bueno, m'agrada ballar, sí, doncs t'apuntarem un lloc allò. Jo, vale... Vale, anem, vale. Anem. I vaig anar allà i vaig dir, bueno, vale, estic ballant. I fins avui dia d'avui, aquí estem. Molt bé. Home, però... no, et devia agradar, no? Sí, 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 sí. O sigui, si seguim aquí és per algun motiu. Molt bé. I a més ja tenies la tradició a casa. Vull dir que sí. Era una mica... Estava una mica cantat, no? Que sí, seguiries la tradició. Molt bé. Clàudia, en el teu cas? Doncs més o menys vaig pel fil de l'Anna. La meva mare també era exdansaire de l'Esbart Sant Feliu. I també de petita jo, mama, vull anar a ballar, l'Esbart, i amb 5 anys vaig començar l'Esbart, sí que vaig fer un parón, però amb el cinquè de l'agrupació cultural folklòrica em vaig reenganxar, i fins a dia d'avui. Molt bé. I Jaume, tu? En el meu cas, doncs, bueno, la història també és molt semblant a la de la Clàudia i l'Anna, i és que, bueno, jo compartia classe amb la Galagràs, i la seva família també sempre ha ballat a l'Esbart Sant Feliu, i és que em vaig apuntar a P5, ara es diria I5, i l'Anna va ser la meva professora, diguéssim. I ara, bueno, repeteix sent la nostra professora perquè és la nostra directora del cos de dansa. A part, també la meva mare i la meva tieta havien ballat a la secció de folklore del centre parroquial, on es va originar l'Esbart Dansaire, i ja posteriorment doncs, ens vam sumar a l'escola, ininterrompudament, fins que vam arribar a batxillerat, 2 anys de parada, i després vaig tornar al cos de dansa. Déu-n'hi-do. Amb moltes entitats de cultura popular passa això, una mica també amb els pastorets i de més, no? que al final s'acaba seguint una mica la tradició familiar, no? I es fa el que es veu a casa, no? La mare, la tieta, qui sigui, és dansaire, per tant, ens és familiar, provem-ho. Tots hi hem participat també a aquestes manifestacions culturals. Com bé dius, també hem participat els pastorets, alguns directe o indirectament, ja anant amb alguna colla o sortint a actuar. I, bueno, tot el que veiem a casa és el que anem doncs, replicant i després doncs, portant a terme amb amics. Tot i així, també hi ha gent que s'apunta, gent jove, que potser no ha tingut tradició familiar i que decideixen apuntar-lo, com bé el Jaume deia, no? Perquè els seus companys de classe van, o perquè ho veuen i pregunten i es volen apuntar, o perquè volen participar d'una manifestació cultural, com deia el Jaume, llavors potser la seva els agrada ballar i veuen que aquest és el seu lloc. I també s'apunten. Tenim una mica de tot. Sí que potser el més comú és gent que ja ve des de petita i potser perquè la seva família l'ha apuntat, però tenim gent que s'apunta potser amb 16 anys o coses així i també es treballa amb aquesta gent i es va fent cosetes. Perquè això de l'Esbart no té edat, eh? No. Cap ni una. No. Tothom s'apunti, no té edat. Des del 5 cap a dalt, infinitament. Bé, aviam, hi ha impediments físics que potser doncs, ens impedeixen acabar ballant, no? Però realment està obert a tothom. I per això tenim seccions, bueno, grups, que poden cabir a qualsevol tipus d'edat. Ja parlant de l'escola, posteriorment amb el cos de dansa i ara el grup de joves veterans creat arrel del 50 aniversari, com ha comentat la Clàudia. El 2017 va ser, no? Sí. Moltes vegades costa trobar nois i homes dansaires. No sé si a l'Esbart us trobeu, també. També. Costa, però hi ha un grup que especialment és al revés, oi que sí, Clàudia? Ah, sí? El grup dels més petits de l'escola. Hi ha més nens que nenes. Sí, hi ha 7 nens, són 10 en total, doncs...
Set nens i tres nenes. És curiós, però bueno, que segueixi endavant això, sí, sí. Eh? Tant de bo. I això, a l'hora de fer les coreografies, complica una cosa la història, no? Perquè, a veure... Clar, jo no domino, eh? No domino el... No domino el ball en general. Us ho haig de dir, però bé. Bueno, el reggaeton encara em defenso, però tampoc seria el tema d'avui. Però amb el tema de l'esbart, jo em perdo una mica. Però clar, quan es balla en parella, entenc que es mantenen una mica els rols. És a dir, el noi fa un tipus de moviment, sí. La noia també, i tot això es fa en parella. Depèn molt del ball, també. O sigui, hi ha balls que és igual el rol que facis, i en altres balls que sí que hi ha rols més marcats, però nosaltres, almenys al cos de dansa, a finals de l'any passat vam tenir un debat sobre això, i vam dir, a veure, la ciutat està evolucionant, tot està canviant, perquè hem de mantenir aquests rols que els nois fagin la posició, per dir-ho d'alguna forma, així, sí. Entre cometes, de nois, i les noies de noies. Dic, avui en dia... haurien de ser un reflex de la societat, no? Llavors vam decidir, vam debatre sobre això i vam decidir, vale, trenquem aquests rols, el ball que segueixi sent com és, però que una noia pugui fer la posició de noi i que un noi pugui fer la posició de noia si vol. Sí que seguint de moment mantenint la indumentària de les noies amb faldilla i les noies amb pantalons, potser alguna excepció d'algun ball, però perquè és un ball especial i bla, bla, bla. Un tipus de pantaló que s'assembla una faldilla... Sí, però en principi hem decidit trencar aquest rol, però que la vestimenta sigui igual i llavors... Potser d'aquí un futur veiem una noia aixecant a un noi a la soca, per què no, no? A poc a poc anirà evolucionant, però anem per aquest camí. I tant que sí, per què no? És el que diem, no? Ens hem d'adaptar una miqueta, no? I està molt bé. Potser de primera sobta una mica, potser la gent del públic, però és anar una mica educant-nos entre tots. I tant. Quins són els moments estel·lars de l'Esbart Sant Feliu? És a dir, aquelles dates que teniu marcades al calendari que esteu ja desitjant que arribin, que porten moltíssima feina, molta preparació i que quan arriba el dia les gaudiu al màxim. Quines són aquestes dates? Bé, en l'horitzó tenim una ballada que serà molt important per tots i totes nosaltres i serà passat, present i futur, que serà la ballada amb els exdansaires. I passarem prop de 100 i pico persones per l'escenari, al centre parroquial, on vam néixer. I aquesta és la ballada que estem preparant amb més estima i més carinyo aquest any, ja que bueno, hem demanat a exdansaires que vinguessin i preparessin uns grups. Hi haurà tres grups portats per diferents persones que han format part de l'Esbart. S'hi han sumat persones que a última hora no pensàvem que s'hi sumarien al projecte. I tothom està com molt esperançat i amb moltes ganes de tirar endavant aquesta ballada. Molt bé. És una ballada de retrobaments, perquè és molta gent que ha passat durant aquests 75 anys d'història i, per tant, és gent que té ganes de retrobar-se amb els seus companys, és gent que té ganes de tornar a trepitjar un escenari que potser de manera assídua o habitual no ho pot fer, doncs, temes de feina, conciliacions familiars i demés, i per tant serà un moment de retrobada. Oi que serà emotiu això? Sí. Molt emotiu. No drama, a veure drama. Si algú reenganxa, això va passar l'últim cop el 50 de la CF i va haver gent que es va reenganxar i es va crear el grup de joves veterans. Deus, per què no? Animem a tothom que hi torni. Que no estan tancades les inscripcions aquesta ballada. Sí que és veritat que ho hem anat anunciant, però no estem a l'abast de tots els contactes que han passat durant aquests 75 anys d'història per l'Esbart. I és per això que seguim fent aquesta crida de que qui vulgui participar d'aquesta ballada, que es posi en contacte a través de les xarxes socials o el mateix Ateneu Sant Feliuenc, amb gent de l'Esbart perquè els pugui relacionar o vincular amb aquesta ballada. O gent que conegui que s'ha apuntat a la ballada que segueix d'ençà, escolta, com ho he de fer? I els hi diran també, no, perquè hi hagi cap problema. Molt bé. Hi ha uns balls, entenc, preparats ja per l'ocasió? Sí, hi ha un gran llistat. Serà una ballada de mítics, dels balls més tradicionals que s'han ballat a l'Esbart Sant Feliu durant aquests 75 anys d'història. Que són uns quants, com dèiem. Uns quants. Molt bé, molt bé. És a dir, que es recuperaran balls que potser feien molt de temps que no es ballaven. Segurament, sí. No, ja veig que no em voleu dir res, eh? Ho he notat, sí. No patiu. Sí, per mi també és sorpresa, eh? Perquè ells estan a la comissió que ho organitzen. Ah, que ho feu per ella, no per mi. Jo només sé els balls que ha de fer el meu grup. Molt bé. Poca cosa el més. Que fan la resta, no l'idea. El que podem avançar possiblement són els balls de les seccions actives de l'Esbart. Sí. Podríem dir que el cos de dansa ballarà Aires de la Terra Alta i Marina, que és un ball molt espectacular, amb un gran final. L'escola de l'Esbart ballarà... Patatuf, els més petitons... Majorales, el grup de juvenils, i quin ens estem deixant? Ens estem deixant un, Clàudia? No, no us puc ajudar. No ens pots ajudar? No, no. Ho busquem, mentrestant. I joves veterans ballaran la disfressada i l'entrellissada del Rosselló. Molt bé. Ara mateix a l'Esbart de Sant Feliu, més o menys quants membres hi ha? Prop de 60.
passat 60, passat 60, sí, 60 entre 60 membres. I 70. Sí, sí. Sí, després del COI vam tenir una mica de... Baixona? Sí. Jo patia, de veritat, en plan, ai, que desapareixem. L'Anna és molt patidora, eh? L'Anna és molt patidora. Jo arribava a un assaig, veia quatre persones, perquè tres no havien pogut venir, i aquest, si sumaves, era amb el total, dius, potser no anem gaire bé, no? Ja. Potser no anem massa. I vam decidir fer una campanya per captar dansaires a través de xarxes, de la web, del mail, i ara el resultat, bueno, la vam fer fa un parell o tres d'anys, i doncs es va apuntant gent ara, durant tot aquest temps, fins a veterans, a l'escola, a cos de dansa, ara som ja uns quants, i cada any es apunten gent nova, o sigui que toquem fusta i que segueixi sent així. Molt bé. Doncs sí. Home, hagués estat una llàstima, perquè, clar, justament a punt de celebrar els 75 anys que l'entitat no estigués en el millor moment, però vaja, més o menys el que va passar amb totes les entitats, eh? Un cop va passar la Covid. Sí, sí, Ens vam clausurar a casa molt més temps del que pertocava. Sí, pel que jo vaig veure, altres esbarts, més o menys que són com nosaltres, també patien d'això, eh? Vull dir, també van tenir com clar, molta gent es va desanimar, van deixar de voler ballar i aquestes coses, que és normal, però bueno, aquí ho hem sabut remuntar i estic molt contenta. A nosaltres, arrel de la Covid, ens ha servit per crear el nostre propi espectacle. Sí, correcte. I és que durant la pandèmia vam estar fent molta recerca històrica sobre els oficis més importants que bueno, van tenir lloc aquí a Sant Feliu al segle XIX i les festivitats que celebraven també en aquella època. I gràcies a aquesta combinació de la vida social i laboral, doncs, hem creat un espectacle que l'estan portant a terme la Clara Rius i la Laura Pérez, exdirectora i directora actual amb l'Anna del Cos de Dansa, i serà, doncs, la ballada pròpia del cos de dansa aquest any del 75è, que es dirà La Plaça, inspirada en el mercat municipal, i és que teníem unes músiques guardades a l'arxiu que no es van portar a terme allà pels anys 80, i és per això que vam voler doncs, aprofitar-les, i estem creant un espectacle de nova creació, la primera part més tradicional, diguéssim, i la segona més amb experimentació de punts, tot i sense oblidar l'arrel tradicional, els punts bases, el ball pla, diguéssim que mantenint l'essència dels esbarts. Molt bé. Parlem d'aquest 75è aniversari. Clar, estem a les acaballes del mes de març, però clar, queda molt calendari per endavant. El 75è entenc que el celebreu durant tot l'any. Expliqueu una miqueta què és el que heu fet fins ara, però sobretot què és el que vindrà, no? Abans el Jaume ens feia un petit tast. Petit tast. Doncs hem començat aquest mes de març ben forts. El primer de març vam presentar l'any del 75è a l'Ateneu Sant Feliuenc, que va superar totes les nostres expectatives. Va ser una aula de cultura plena de gom a gom. I la veritat és que estem molt contents d'aquesta rebuda. I justament diumenge vam celebrar el primer acte del 75è, que és present i futur Escoles d'Esbarts, que era la ballada de la secció de l'escola, i és que van ser 5 esbarts participants i gairebé una norantena de joves i nens ballant a l'escenari. Vull dir que va ser espectacular. Una sala Ibèria de gom a gom, amb gairebé 25 danses. I la veritat... I els esbarts convidats, no? Que va ser l'esbar Roca Sagna de Gelida, l'esbar Olesà, Dolors de Montserrat, l'esbar de Molins de Rei, que la Sílvia fa així amb el dit perquè és la nostra veïna molinenca, i per últim, l'esbar... l'esbar en dansa no, rectifiquem-ho perquè és l'Andança, que és l'escola de l'esbart Sant Cugat. Exacte. D'acord? Molt bé. Déu-n'hi-do. I aquests han sigut els actes del març, però ara a l'abril comencem amb l'exposició. L'exposició que ens està portant molta feina, però estem compaginant-nos amb l'arxiu municipal, amb la Mariluz Retuerta, i amb la comissió d'exposició hem recercat diferents fotografies, diferents textos oficials, originals. A part, ens estem coordinant amb l'Ajuntament Sant Feliuenc perquè ens estan cedint molt material per poder exposar aquest material, ja siguin maniquís, hi haurà una zona amb els vestits més tradicionals, hi haurà una zona amb tota la nostra història, les nostres, no seccions, però sí el que l'esbart dansaire normalment fa, però la gent no acostuma a saber, com és el ball de cintes o els tours i cavallets. També remarcarem la història de les Roses Blaves, que són la colla sardanista d'aquí Sant Feliu, que actualment està inactiva, però qui sap si arrel de totes aquestes celebracions en un futur s'acaba activant. A part, hi haurà una zona vinculada i exclusivament centrada en el Vall de la Soca i la seva història. Estem dissenyant l'exposició amb Martiona, una dansaire de l'esbart que és dissenyadora, i ens ha preparat tota la línia gràfica d'aquest 75è, el logotip nou i tant com l'adaptació d'aquest logotip, i podríem avançar una miqueta i explicar ben bé el que són aquestes rajoles hidràuliques, no? Perquè així la gent ho sàpiga. Bueno, doncs ho expliquem. Ho farà el Jaume, també, sí. Som-hi. Doncs el cartell del 75è aniversari és
un conjunt de rajoles hidràuliques que ens vam inspirar en una que hi havia al mercat municipal, a la plaça. Sí. I és a partir d'aquesta que la Mariona ha dissenyat una per cada activitat i que juntes configuren com un marc de rajoles en el qual tu podràs veure una rajola i vincular un acte concretament. En cada cartelleria hi apareix una rajola en concret i el cartell. Els cartells el que hem volgut jugar és amb un fons molt simple i dues imatges sobreposades per destacar per exemple, la ballada de present i futur eren infants amb un fons de color ocre i destacaven doncs, les mans, els infants ballant, el títol molt gran i després l'explicació de l'acte concret i la rajola. Llavors, el que ens serveix és presentar l'acte amb el cartell i a trets generals qui hi és convidat i el funcionament de l'acte i la rajola ens com que ens explica les coses més concretes que passaran a l'acte. L'horari, la localització, si hi haurà servei o no de barra, si tindrem disponible un nou marxandatge, que aquest any hem creat marxandatge nou, i afanyeu-vos perquè s'està acabant ja. Amb aquests dos actes que hem fet, necessitem ja de tornar-ne a comprar. I això, doncs, aquest marc de rajoles al final de l'any doncs, ens farà veure totes les activitats que hem fet, que seran més de 12, i bueno, estem molt il·lusionats i il·lusionades en tirar tot això endavant. Molt bé. Més de 12 activitats, eh? Déu-n'hi-do. Diria que eren 14, no? 14, però... Més de 12. Ah, bueno. 14. Ja sé per on és que l'Anna i jo hem estat elaborant una subvenció. No, però ja és això. Més de 12. Sí, sí. Més de 12 són 14, per exemple. No, però és que, per exemple, passat, present i futur, aquesta ballada que hem dit d'exdansaires, doncs primer comença la sala... Ai, la sala, perdó. El centre parroquial amb la ballada en si. Posteriorment hi ha un sopar a porta tancada amb tots els exdansaires i d'exdansaires actuals. I després hi haurà una festa oberta al públic santfeliuenc. Clar, a la sala això Iberia. Que és un acte 2, 3, 5. Per això. 3 en un dia, 3 en un. Llavors vam trucar a l'OSIC, a l'oficina de la Generalitat, que ens ajuden amb les subvencions, i ens van dir, bueno, doncs separeu-ho en 3. Sí que és veritat que l'àpat no el podrem cobrir, però l'activitat posterior de la sala i la ballada doncs, sí que estaran incloses. Molt bé. Ah, teniu previst també fer algun bolo, marxar a algun lloc per celebrar aquest 75è? Marxar a algun lloc? No, aquest any no. Tot no, ho fareu aquí, no donem, eh? No donem per més. Aquest any a la comarca i a la ciutat, sí. A Sant Feliu. Sí que estaria bé que de cara a un futur doncs, tornar a fer intercanvis com fèiem antigament anar a altres ciutats, a altres països, que era molt guai, llavors ells venien aquí a ballar. Però a poc. Vull dir, fa uns anys quasi crec que jo que moríem, ara no anem a... Vull dir, pas per sí pas. Sí que portarem esbarts convidats aquest sí, any. Sí, sí, això sí. Sobretot estem buscant per la ballada... He dit que el cos de dansa té una ballada concreta aquest any, però mentiria si m'oblidés de l'esbar a la fresca, que és la ballada que ja portem fent 4 anys seguits. Ui, quin cop li acabo de donar la taula, perdó. Ningú ho havia notat. Aquí Sant Feliu. I, doncs... Perdoneu. Digues, sí. Sí, tirem, perdó. Doncs, quina vergonya. Bueno, doncs l'esbar a la fresca, al Palau Falguera, quart any consecutiu que farem la ballada, i aquí sempre portem un grup convidat. A part que els esbarts infantils i juvenils doncs, han portat també esbarts convidats. I els joves veterans també porten a la seva ballada. I els joves veterans també ho porten a la Roda Catalunya. 3-4 bueno, grups de veterans també que ballen. Bolos sí que fem sempre sortides a ajudar altres esbarts o portar diferent imaginari, i com a esbart doncs, anem a altres poblacions a portar-ho. El que sí que ens interessaria molt, i fem una crida a ajuntaments que busquin espectacles... Vinga, aprofiteu. ...és, quan tinguem produïda ja la plaça, doncs moure-la per diferents escenaris de Catalunya, si pot ser, bueno, i de l'estranger, si fes falta, i tant. Molt bé. Ah, escolteu, està clar que l'estat de salut de l'esbart d'ençaire, malgrat aquest impàs que hi ha hagut amb la Covid, que com dèiem ha afectat a pràcticament totes les entitats culturals i d'altres tipus, ara mateix és un bon estat de salut. Com us imagineu l'esbart d'aquí a 10 anys? Ostres, és una pregunta que mai m'havia imaginat. Jo m'imagino encara l'esbart. Jo no ho sé. Sí, jo m'imagino. Sí, Jaume, tu encara t'hi veus, a l'esbart. Jo sí que m'hi veig, sí. És una cosa que, al cap i a la fi, ens aporta doncs, salut, perquè acabem fent activitat física, encara que sigui molt tard, i això doncs, sempre ho hem intentat canviar, però realment els horaris que van millor és la nocturnitat, de 10 a 12, que assagem dilluns i dijous al cos de dansa. Fem així. Bueno, ens aporta activitat física, ens aporta distreure'ns de les nostres rutines, ens aporta doncs, arrelar-nos més a les nostres tradicions. És estar amb gent que comparteix les mateixes aficions que tu, gaudint d'un moment de llibertat i sense pensar en la vida rutinària.
Així que jo crec que sí que estaré 10 anys més a l'Esbart. Però jo no sé com estarà l'Esbart, vull dir, mai saps què pot passar, no? Si hi haurà molta més gent, sabrem menys, vull dir, és una cosa que no et pots esperar què pot passar perquè, vull dir, sempre sí, hi ha els i baixos, llavors. Ningú esperava una pandèmia, mira, no? Correcte, no? Llavors, és com, bueno, jo espero que segueixi endavant i que tot tiri bé i això és tot el que desitjo. Molt bé. I tu, Clàudia? Doncs tant de bo puguem fer molts anys més i arribar al centenar. Vull dir que si... Jo no sé si continuaré, però sí que m'agradaria que l'Esbart continués, perquè al final l'Esbart és tradició, l'Esbart és cultura, i l'Esbart al final també és la primera colla que es va crear aquí a la ciutat. Per tant, crec que s'hauria de cuidar-la, s'hauria de mimar-la. La mare de les colles, podríem dir. Sí, sí, la veritat. I tant de bo continués endavant. Vull dir, li desitjo el millor a l'Esbart Sant Feliu, perquè ens ha donat moltes coses bones, i també crec que nosaltres també li hem donat moltes coses bones amb ell. A veure, si tu ara mires, ara dius, d'aquí 10 anys, no? Si tu ara mires tota la sensació que tenim a l'escola, d'aquí 10 anys, molts d'aquests nens estaran a la cosa de dansa. Per tant, jo crec que si aquests nens segueixen, tindrà bona salut, l'Esbart. I Cantera ara, amb la crida que es va fer, doncs, hi ha entrat. O sigui, ara creixerà també el grup de jovenils. Sí que és veritat que el grup de jovenils també ha crescut. En el cas, en el grup de polaines, estem buscant encara més gent, entre 7 i 10 anys, potser? 7 i 12. 7 i 12. Que entrin més gent, però realment la cantera està bastant assegurada. I si no, mireu què li ha passat al Barça. Fixem-nos. Fixem-nos, i tant. Vull dir que això està assegurat, el futur està assegurat. Doncs Clàudia Chacón, Anna Rovira, Jaume Vilar, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui per celebrar aquest 75 de l'Esbart Sant Feliu amb nosaltres. I, escolta, llarga vida, ja que és la primera entitat, escolta... Ha de ser, si s'acabés el món, l'última. Oh, i tant. Moltes gràcies, Sílvia. Moltes gràcies. Que vagi molt bé. Adéu, bon dia.